Aquesta és una imatge que forma part del paisatge de Cap de Creus des de molt abans de la creació del Parc Natural. Amb els nous temps i l'aposta col·lectiva per la protecció, el sector pesquer artesanal professional no ha deixat d'adaptar-s'hi, amb una aposta decidida per la corresponsabilització i la sostenibilitat mitjançant el Comitè de Cogestió Pesquera. El Comitè de Cogestió Pesquera és una eina de treball fantàstica on es reflexen diferents àmbits, no només l'àmbit de la pesca professional, sinó l'àmbit dels ambientalistes, dels científics i de l'administració. A través de reunions i a través d'intercanvis d'opinions entre tots, es aconsegueixen consensuar mesures que tenen a veure amb la cogestió i que tenen a veure sobretot amb la protecció del recurs. Els pescadors i pescadores professionals són els primers interessats en mantenir aquesta activitat extractiva sostenible. El paper de la ciència és fonamental. Ara mateix, a dintre del Golf de Roses, Parc Natural del Cap de Creus, hi ha 6 projectes científics de treball amb pescadors de flotes artesanals, amb pescadors que es comprometen i que firmen uns acords amb científics per desenvolupar mesures per preservar millor el recurs. Mesures com ara reduir la capacitat extractiva, el nombre de barques, la seva mida i potència, així com establir i respectar vedes específiques i zones sense extracció, formen part d'aquest esforç del sector pesquer professional amb el suport del Parc Natural i la Direcció General de Política Marítima i Pesca Sostenible, per fer la seva activitat compatible amb altres sectors. Estem aprovant mesures per reduir l'esforç pesquer dintre del Parc Natural, per crear aquestes reserves on es faran després futures poblacions de peixos perquè la gent pugui venir a bussejar i hi hagin santuaris. Aconseguir la convivència d'aquesta activitat professional arrelada amb el gaudi i la contemplació dels valors ambientals de Cap de Creus és un dels objectius primordials de l'espai protegit. Les pescadores i els pescadors del sector pesquer d'aquí del Parc Natural coneixem el que està passant i els canvis que hi ha constantment. Llavors és per això que és tan important fer aquestes simbiosis, aquestes col·laboracions amb el món de la ciència i amb el parc, i aquestes sinergies són les que faran que puguem avançar tots.